Avui amb el programa en parlarem de les hortènsies, una planta molt coneguda, molt popular i que realment coneix quasi tothom. Però què passa amb l'hortènsia? Que no tothom acaba tenint el desitjat, que és que torni a florir any tras any amb molta quantitat de floració. No tothom ho aconsegueix i us explicaré la manera de com aconseguir-ho. Doncs aquí tenim una exposició d'hortènsies. Parlem de la Hydrangea microphylla, que és l'hortènsia més habitual que tenim als jardins. Els colors naturals que n'hi ha seria la blanca, com podeu veure aquesta, amb aquests poms tan grans, tan macos. Després n'hi ha les roses o vermelles, n'hi ha una tonalitat que és més vermella i una altra més rosa. I després tenim el que són les blaves. Les blaves comentaré que és una hortènsia que s'ha de fer amb una varietat de color rosa i us explicaré més endavant com aconseguir d'una hortènsia rosa fer-la blava. Tenim altres varietats, com l'hortènsia com a característica, que seria la Hydrangea, aquesta que és la Peritauris. Aquesta varietat és una hortènsia enfiladissa. Aquesta hortènsia, la característica que té és que creix enfilant-se i creix molt maca. L'hortènsia, el que sí que tenim que saber és que és una planta que és arbustiva, és un arbust. Llavors, un arbust de fulla caduca, vol dir que ens cauen, a l'hivern ens cauen les fulles, no ens tenim que preocupar i funcionarà exactament bé, aunque veiem que no té fulles. El que sí que hem de pensar és que són plantes que toleren fins a uns 10 graus sota zero, vull dir, molt més no seria adequat. L'hortènsia també ens agafa una alçada de creixement d'entre 1 metre i 2 metres, dependrà tot de la nostra poda. Si l'hortènsia que fem tenim una hortènsia d'un tamany tipus això, no la podarem molt perquè voldrem que vagi creixent, però si tenim ja una hortènsia de fa anys, la podrem tallar a la meitat més o menys de l'alçada perquè després creixi i no se'ns faci tan gran. On les plantarem? Les plantarem tant a terra com en test. Els dos llocs són perfectes per poder tenir les nostres hortènsies. Està clar que si les posem en test, les posarem un test que sigui gros, un test que sigui adient, perquè són plantes, com hem dit, d'un creixement gran i ràpid. Les posarem, hi ha 3 opcions. La primera, a l'ombra. Si la posem a l'ombra, sigui en test o a terra, que sigui a l'ombra, però amb molta llum. És important que tingui moltíssima llum si té ombra. Després, hi ha la situació de mitja ombra, ens tolera a 3 llocs, a mitja ombra. Mitja ombra seria la fantàstica, la ideal, la que millor es desenvoluparà l'hortènsia. Per què? Perquè és una planta que vol molta aigua, és una planta que necessita molta hidratació, i serà el lloc perfecte, el que seria a mitja ombra, que no sigués, si pot ser, que sigués les hores de sol del matí o de la tarda, no de migdia. Però bueno, es donen els casos, i molts de vosaltres a mi ho teniu, que són posar-les en la situació al sol. Sí que les podem posar al sol directe, però llavors tenim que estar molt a sobre del que és el tema del reg. Hem de regar molt constantment o estar molt atents al tema del reg. Són plantes que si no de seguida les fulles, les flors ens quedaran pansides. Això no ho tindríem que fer mai de posar-les al sol quan acabem de comprar-les o acabem d'adquirir l'hortènsia, perquè no estan acostumades a estar en aquesta situació, llavors serà molt millor posar-les a mitja ombra o ombra. L'hortènsia són una planta que forma part de la família de les plantes acidòfiles. Són plantes que necessiten d'un pH que sigui baix, no calcari. Per això sempre utilitzarem un substracte, com podeu veure aquí, que és un substracte especial per plantes acidòfiles. Sempre que adquirim una hortènsia la trasplantarem amb un test més gran o a terra, acabada de comprar. Llavors, per saber si una vegada agafem el substracte adequat i tenim el pH adequat, o si ja la tenim plantada de fa uns anys enrere, agafarem aquest medidor, el clavarem al substracte i aquí aquest medidor ens dirà amb l'agulla si tenim el pH a 5, a 5,5, a 6, si i pico, pensem que a 7 ja no seria, bueno, la planta no funcionaria, llavors seria massa calcari, tenim que tenir el pH més baix. Per això és recomanable tenir aquest aparato perquè d'aquesta manera sabrem el que estem fent. Una altra cosa és que l'hortènsia, per anar bé, si la tenim en test, la tindríem que anar trasplantant a mesura que vagi creixent.
O si la tenim a terra, o en una altra cosa, per intentar que aquest pH sigui més constant, és anar millorant cada 2 anys la part superficial del substracte, la canviarem sense fer malbé les arrels i posarem més substracte àcid, en aquest cas, el que estàvem comentant d'aquest substracte especial. L'adob és molt important amb el tema de les hortènsies. No podem utilitzar qualsevol adob que hi ha al mercat. Són plantes, com hem dit abans, acidòfiles i que necessiten d'un pH baix. Per això abans tenim uns productes especials al mercat. Tenim un adob d'hortènsies, com veieu aquí, aquest és un adob soluble, que aplicarem un cop cada 15 dies i anirem adobant. Quan començarem a adobar? Començarem a adobar quan la planta comenci a brotar. La comenci a brotar cap al mes d'abril, més o menys, ja anirem fent aquest adob amb aquest tipus de granulat, perquè d'aquesta manera tinguem fins al final de la seva floració uns bons poms de flors. Però tenim alguna més. Aquest el que ens ajudarà i ens aportarà és alguna cosa més diferent a l'adob habitual, és que ens regularà el pH. Però què passa? Les aigües de l'hortènsia a vegades venen una mica calcàries, que podem regar amb aigua de l'aixeta. És llavors que utilitzarem aquest tipus d'adob líquid. Aquest adob líquid té una característica especial, i és que porta un inhibidor de la cal. O sigui, la cal el que fa és neutralitzar-la i, a més, ens aportarà que el substracte, a mesura que anem adobant amb aquest tipus d'adob, es torni més àcid, que això és molt important, com he dit abans, perquè la planta pugui assimilar els nutrients. Una altra cosa que també és recomanable serien els calats. Els calats, en comptes del sulfat de ferro, el que ens aporta, que seria això que esteu veient aquí, aquests sobrets o aquesta altra caixeta, el que ens aporta al ser en forma de calat és que si el substracte no té aquest pH necessari perquè pugui assimilar bé els nutrients, vull dir que està per sobre d'aquests 5,5, el que ens aporta els calats de ferro és que pugui assimilar molt més els nutrients i el ferro. El ferro, amb aquest tipus de plantes, és important per tenir una fulla verda, perquè pugui fer la fotosíntesi ben feta i d'aquesta manera pugui nutrir-se perfectament. Hem de tenir en compte una cosa: si utilitzem els calats o el sulfat de ferro, hem de vigilar que si posem aquest producte, que això es dissol amb aigua, a les instruccions ho posa perfectament, això es dissol amb aigua, doncs un sobre seria per 5 litres d'aigua en aquest cas, doncs ho barregem, surt un suc com vermell, llavors hem de tenir molt de cuidado que si reguem aquesta hortènsia, per exemple, amb aquest calat de ferro, tindrem un problema que ens sortirà per sota el restant de l'aigua, l'aigua amb aquest calat de ferro. Què passa? Que si no tenim un plat, si és que ho tenim plantat en un test, lògicament, i tenim rajola, ens tacarà tota la rajola. O sigui, molt al tanto a l'hora dels calats de ferro o el sulfat de ferro que ens poden tacar per sempre el que és el nostre terra, o que és molt difícil de treure. L'hortènsia, quan seria el millor moment de regar-les? Com que influeixen bastants factors, com si la tenim a mitja ombra, al sol o a l'ombra, o si fa vent, la millor manera de veure quan l'hortènsia necessita aigua és quan inclús la fulla comença a ser una mica pansida, cau una mica cap a baix. Quan té aquesta tendència, que tira una miqueta a baix, vol dir que a l'hortènsia ens falta aigua. Perquè quan he dit que vol molta aigua, no vol dir que la tenim que regar constantment, aigua, com si fos una planta aquàtica, perquè a vegades també podem tenir problemes, els excessos també ens pot donar un problema. Per això, en aquest cas de l'hortènsia, com he dit abans, el millor és que la planta ja ens ho marca, ja ens ho està dient. Baixen les fulles, baixen inclús una mica les flors, sense arribar a molt excés, només és sutil, Hem de veure que aquesta sutilesa de que baixen una mica les fulles i les flors, a vegades ens està dient que ja vol aigua. Quan la regarem, no la regarem per sobre, no mullarem les flors, sinó que regarem al terra. I quan regarem pel terra, regarem ben regat. Les hortènsies, com hem dit, les podem trobar amb el seu color natural, que seria el rosa, el vermell i el blanc, però també en veurem al mercat hortènsies blaves com aquestes.
Això ho podem fer nosaltres, la podem comprar, una hortènsia blava, amb la qual ja sabem que aquella hortènsia la podem canviar cada any de color, i ho farem només amb una varietat, les hortències roses. Les hortències de color rosat són les que podrem i les que assimilen bé a l'alumini, que ara explicaré què és l'alumini, perquè la planta pugui tornar-se blava. Només amb varietat rosa, no ho podem fer amb una altra varietat. El més important, el pH. El pH, com abans estava comentant, en aquest cas l'hem de reduir encara més. Si abans comentaven que l'hortènsia ha d'estar entre 5 i 5,5, l'hortènsia blava, perquè ens pugui agafar aquest color més intens, ho farem amb un pH de 4,5-5. Això seria el més adient. Hem de baixar el pH una mica més. Una vegada tenim el pH adequat i perfecte, doncs què hem de fer? Doncs a la que l'hortènsia ens agafi, ens comenci a brotar a la primavera i ja comenci a marcar el botonet, que ja tingui un tamany menys o menys de la floració petitoneta d'uns 5 cèntims, de la mida d'uns 5 cèntims, o pot ser inclús menys, llavors començarem a tractar-la. Tractar-la seria uns adobs especials que veieu aquí, que diu azulador, i és perquè la planta pugui agafar aquest sulfat d'alumini i pugui tornar-se blava. Llavors, cada 15 dies anirem afegint a l'adob al rec i anirem fent aquest tractament, el substracte ho anirem regant amb aquest adob que estic comentant cada 15 dies. Així farem tot el procés. La hortènsia anirà creixent la floració i cada vegada, a mesura que es vagi fent més gran, del color rosat es anirà transformant en un color blavós. Com he dit abans, depèn de les hortènsies, com que n'hi ha de roses de diferents varietats, unes assimilaran millor al sulfat d'alumini, si tot ho tenim correcte i el pH també, i es tornaran més blaves. Per això a vegades trobareu que unes són més blaves, altres són menys blaves, i és perquè la varietat d'aquella color rosa de l'hortènsia són diferents i unes agafen més que altres. Com hem de podar-la? Aquí està el truquillo, aquí està el truquillo de que ens torni a florir. L'hortènsia ens florirà cap al mes del maig, juny, juliol, agost, però no la podarem més tard de mitjans finals d'agost. Per què? I explicaré com fer-ho. Una vegada imaginem que tenim aquesta hortènsia, que realment quan la tenim que podar és quan el color de l'hortènsia ja no té aquell color tan maco, comença a canviar el to de color, que també són macos, és un color com una mica més de tardor, que n'hi ha qui la deixa perquè li agrada, però seria el moment de treure i de podar-la. Per què? Perquè si la podem tallar així, d'aquesta manera. Imaginem que aquestes flors ja s'han anat passant, que ja han canviat el color, que no és el cas, però en aquest cas és perquè ho podeu veure, podem tallar per sobre d'un nus. Sempre les hortènsies les podarem sempre, cada any, donant-li una forma harmoniosa, que quedi amb una bona forma. La poda també forma part de que l'hortènsia després tingui una bona forma. Aquesta no la podarem molt més d'això, perquè és una hortènsia relativament jove. Si l'hortènsia fos molt més grossa, la podríem podar molt més exageradament, la podem tallar a la meitat de la seva alçada, i sempre, ja dic, no més tard del mes d'agost. I ara us explicaré per què, perquè és que és molt important el tema de la poda per tenir èxit, i perquè surti d'una manera uniforme la floració. Això seria una poda. Imaginem que ja se'ns ha passat la flor, que estem a mitjans finals d'agost, la flor aquesta ja no fa tant de goig i la podem. La podem podar abans, si la flor se'ns fa malbé abans, la podem podar abans. Què passa? A partir d'aquí encara tenim temps que ens tornarà a brotar l'hortènsia, ens traurà brots. Aquí tenim unes gemmes i ens sortiran uns brots, tornarà a brotar. Tota aquesta poda que hem fet i aquests nous brots que ens traurà d'uns 5, 7, 8 centímetres o 10 centímetres d'alçada, ja no els tocarem, perquè serà aquests nous brots els que ens portarà la flor de l'any següent. Això és molt important, perquè si després d'aquests brots que estem deixant, que han brotat, vull dir que al fer la poda ens brota, tots portaran floració i ens crearà tota l'hortènsia una floració uniforme. Inclús quasi no veurem ni les fulles. L'hortènsia no sol tenir problemes de fongs o d'insectes, però a vegades es pot arribar a agafar el que seria, per exemple, la cendrosa. És una polseta blanca que se'ns posaria a les fulles
ja fa com una polseta, es diu cendrosa en català, i d'aquesta manera fa aquesta pols i pot fer-la malbé. Per això, si tenim això o algun insecte, és molt fàcil, utilitzarem, per exemple, aquest pulveritzador que ja porta tot preparat, que és un triple acció, té fungicida, herbicida i insecticida, barrejarem i pulveritzarem les fulles, mirarem de no tocar massa les flors, farem 3 tractaments en un interval de 10 dies i amb això serà suficient. Ara ens m'agradaria fer una cosa que és perquè podeu utilitzar l'hortènsia per alguna cosa més. L'hortènsia estarà molt maca, el jardí quedarà preciós, però també podem tenir-la a casa. Llavors, una cosa que podeu utilitzar és les flors de les hortènsies. Si en teniu molta, quan l'hortènsia ja sigui grossa, ja sigui guapa, en tingueu moltes flors, podeu fer per un dia que sigui així de convidats, per exemple. Aquí abans hem tallat una hortènsia, posarem aigua en un centre de taula i abans podem posar les hortènsies. Quan la flor es passa, que abans comentava que arriba al mes de final d'agost i les flors comencen a canviar aquell to, que té un to com més de tardor, que és el moment de podar-la, no llancem les flors. El que tenim que fer és tallem totes les vares de flor que sabem que no ens tornaran a florir l'any que ve, les agafem totes, les deixem a dintre de casa, en un porxo, un lloc que sigui dintre, la qüestió és que no es pugui mullar, penjades cara avall. Les agafaríem, si imaginem que això és més llarg, les penjaríem penjades cara avall. Així durant 10 dies, no més, amb això ja seria suficient. Les traiem i llavors ja les podem posar en un gerro que tingueu a casa, les poseu les vares de les flors, així d'hortènsia, donant un pom gros, i tindrem aquella hortènsia amb aquell to de tardor, que amb el temps cada vegada es anirà secant a poc, serà una flor, com si diguéssim, seca, i la podem tenir durant mesos a dintre de casa, guarnint el nostre menjador, la cuina o el lloc on tot tingueu.